Mira, ara estem a la finca de Mas d'en Puig, que és una finca força gran encara. Dic encara perquè l'hem expropiat uns terrenys per fer l'estació del corredor mediterrani, passat les carreteres i infraestructures vàries, però tot i així ha quedat una finca de 18 hectàrees de regadiu, amb una masia, com veieu aquí, una masia, diverses naus, una piscina amb un frontó, menjadors, amb unes condicions que jo penso que són úniques, no? Em dic Liliana Sant Romà i junt amb el meu marit som els propietaris d'aquesta finca. Vam conèixer el Saúl a través d'una altra persona, d'un senyor que es diu Jaume Fumador. Ens va fer una mica de projecte perquè nosaltres teníem la intenció en principi de potser de fer-hi un hotel, estàvem buscant alternatives i arran d'aquesta amistat amb en Saúl va arribar un moment que ell ens va proposar de participar, perquè ell també participa d'un projecte en un poble que està deshabitat als Pirineus, que es diu Solanell, i ell també està intentant buscar una sortida al seu poble i els productes que es puguin produir per aquella zona, no? Sí, nosaltres, com abans heu vist, estem fent ara horts de lloguer, hem muntat tot un lloc per fer esdeveniments i per fer barbacoes, etc. Però realment el que ens va motivar més a fer aquest tipus d'emprenedoria social aquí és que això entenem que pot ser un petit hub de distribució de producte ecològic de proximitat. És a dir, a part del que nosaltres puguem produir, el que ens agradaria és aglutinar els petits productors de comerç de proximitat i que tinguessin un punt de venda a prop de la sortida de l'autopista, davant de l'aeroport, davant de la futura estació i al bell mig del que és l'àrea metropolitana de Tarragona. Primer, que hi ha moltíssima gent, justament estàs al mig de l'àrea metropolitana, que no té un lloc amb cara i ulls per fer-se l'hort. Aquí tens moltes altres condicions, a part de les condicions físiques, hi ha una altra part que és a mi especialment la que m'interessa, que és que tu vas a un lloc on hi ha un tipus d'ambient, un tipus de relacions socials que pots fer amb la gent, que és una cosa més, que no anar a un hort. Vull dir, aquí hi haurà una sèrie d'animals, que ara mateix hi ha galls per aquí pasturant. El dia de demà tindrem tot un camp de 5 hectàrees amb alguns cavalls, amb algunes ovelles, per ensenyar una miqueta que els nens sàpiguen d'on venen les coses, no? Jo crec que té moltíssimes avantatges, hi ha una piscina que a l'estiu pots remullar, hi ha lloc per fer barbacoes, i tot això ho has de fer a casa teva, home, sí que es pot, però vulguis o no, difícilment tenen les mateixes condicions que aquí. A veure, la idea consisteix en poder connectar a les xarxes socials i a l'internet, connectar el que és l'activitat d'un hort, donar el salt de les noves tecnologies, de tal manera que qualsevol usuari d'un hort no pugui controlar el seu hort de forma remota, aprofitant totes les eines que ens dona avui en dia la informàtica, l'internet, la connexió a les xarxes. Una de les formes que serà és el fet de tindre automatismes, de tal manera que el propi usuari pugui controlar a través d'una webcam el seu hort i activar un sistema de rec. La idea és vindre aquí a passar un matí, per exemple, amb els teus fills, tinguis el teu hort, els hi puguis ensenyar com creixen les tomaques, tinguis una miqueta com de mercadet de producte de proximitat on puguis pràcticament fer la compra setmanal. D'alguna manera jo, en plan així de conya, no? Dic, això pot ser el prica del camp, el prica ecològic, el prica de proximitat, no? Tots ens queixem de la crisi i tot el que passa, però al final acabem, amb els hàbits que tenim cada dia, acabem fomentant realment el que ens queixem, fomentant que vagi bé el que ens estem queixant, no? I en canvi no comprem a la sabateria al costat, perquè, escolta'm, em surt més barat el Decathlon, no? Dic, bueno, surt més barat, però esclar, al final és tota una roda que s'ha d'intentar trencar d'alguna manera, no? Nosaltres volem posar el nostre granet de sorra a intentar canviar aquestes tendències o crear alguna cosa que sigui autèntica, no?